Vamos a comer, tenemos un poquito de al parque con la bici. La primera xerrada ens la farà el Quim Salvador de Jogaia i li farem un parell de preguntes. La primera, abans de comprar la joguina hem de tenir en compte la creativitat i la imaginació que activa? Hem de valorar si permet el joc col·lectiu? És compatible trobar joguines creatives i imaginatives fetes al nostre país? Sobretot al nostre país. Hem de parlar de traçabilitat? Doncs tot teu. Hola, molt bon dia a tothom, gràcies per venir. Bueno, són dues preguntes molt diferents, Llavors, si us sembla, primer farem la primera, que té més a veure amb triar la joguina, amb el fet de triar la joguina, i després parlem una miqueta, almenys des de la nostra experiència, quin és el panorama de joguines de traçabilitat propera. Llavors, el primer que hem de tenir en compte, tu preguntes per la creativitat i la imaginació, i jo diria que el primer que s'ha de tenir en compte quan triem una joguina és l'infant. I això què vol dir? Primer de tot, ens hem d'acostumar a observar l'infant. Observar i mirar-lo bé. Triar una joguina, està malament que ho digui jo, però és una cosa molt important. I molta gent s'ho pren com una cosa molt mecànica, no? Ve el Nadal i comprem una joguina. Jo el que voldria, la primera imatge potent, el primer missatge que jo crec que ha de calar una miqueta és prenguem un temps per observar l'infant. Ara hi ha molta gent jugant per aquí i és un moment molt màgic en els infants quan juguen, aprenem moltes coses. Llavors, mirem en el moment en què està l'infant i aprendrem molt. És un missatge, jo crec que és el més maco que podem enviar. A partir d'aquí aprendrem moltes coses. Depenent de l'edat, que és una cosa importantíssima que hem de tenir a l'hora de triar una joguina, triarem una joguina que fomenti més potser la manipulació, no tant la creativitat i la imaginació, perquè si són infants molt petits, parlar d'imaginació no sabem molt bé què els hi passa pel cap, però sabem que han de manipular, que el cos els hi demana manipular, o el cos els hi demana caminar, o el cos els hi demana alguna molt motor. Llavors, primer mirem i sapiguem quina edat es troba. Més endavant sí que podrem parlar d'imaginació, creativitat i fins i tot, com bé mencionaves, el joc col·lectiu. El joc col·lectiu és una cosa molt maca, normalment fem un joc molt individual i és molt interessant fer un joc col·lectiu, però això passa a una certa edat. Quan estem parlant de 5, 6, 7 anys ja podem parlar de joc col·lectiu, però abans dels 3 anys, per exemple, els infants no tenen desenvolupada la sociabilitat, amb la qual cosa és impossible que sociabilitzin. Moltes vegades ens passa a tots deixa la joguina, comparteix. Els infants abans de 3 anys no entenen res d'això, amb la qual cosa no es pot parlar d'això. Llavors, diria, primer observem, ha tornat, i després fem la tria pensant en l'adequació a l'edat de l'infant. Superimportant. Òbviament, després, també afegiria que sigui una joguina segura, que sigui, no cal ni dir-ho, divertida. Si no és divertit, no és una joguina, no es pot produir joc. Llavors, a partir d'aquí, que diguem són els bàsics, els bàsics de triar una joguina, llavors podem afegir-ne coses. Afegir coses que són, diríem, els bàsics 2, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, jo demanaria a la gent que fes una reflexió sobre els valors que transmet la joguina. Es tracta d'una joguina que discrimina per gènere o una joguina bèl·lica. Aquí hi ha debat, hi ha un debat important, però jo no entro ni surto, però és una cosa bona que hi pensem. I per suposar que a l'infant li agradi la joguina, que també és una cosa que genera debat, perquè a vegades els infants no saben molt bé el que volen. De vegades sí, però són certs que estan entrant en la societat i no entenen molt bé, per exemple, el rol de la tele, el rol dels anuncis. Llavors hem de saber destriar una mica el que els hi agrada perquè estan impactats des d'un punt de vista publicitari i el que els hi agrada perquè realment hi ha un anhel interior. Hi ha un anhel interior. Llavors, també crec que és una bona reflexió. I això és una cosa molt ja
d'un grup de gent que perseguim una mirada nova sobre el joc, nosaltres recomanem molt que es tracti d'elements de joc que no li diguin a l'infant com ha de jugar, sinó que sigui l'infant qui posi, i així contesto la teva pregunta també, a la imaginació ell. És a dir, nosaltres contraposem el joc dirigit, coses que et diuen com has de jugar, el típic joc aquest que apretes les llumetes i et fa tot, contra jocs que és un joc molt passiu per l'infant. El joc de pantalles a vegades és molt passiu, contra un joc més actiu, que sigui l'infant qui posa les coses, qui posa la imaginació. Per exemple, una nina que està somrient, ja t'està dient que la nina està somrient, però si una nina no té pràcticament expressió facial, l'infant li pot posar la que ell vulgui, o la que ella vulgui, si és una nena. És a dir, preferim que siguin joguines actives a joguines passives. Ho deixo també per la reflexió. I acabo amb dues coses, abans de parlar del tema de proximitat, i una és que siguin joguines, elements de joc de qualitat. A ningú li agrada que una cosa que et fa feliç es trenqui el dia següent. No pensem en infants i en gent gran, sinó ningú li agrada comprar-se un cotxe, un adult, i que el dia demà es trenqui, quedes com decebut o decebuda. Doncs és el mateix un infant també, si està gaudint amb una cosa no vol que es trenqui el dia següent. Llavors, comprem coses de qualitat. No vol dir... Hi ha una regla que és molt important, que és potser menys joguines, moltes menys, però de més qualitat. Jo llanço aquest missatge que crec que és molt important. I després, la joguina és una cosa, i vull acabar amb això, abans d'entrar amb la de proximitat, molt important, molt important. Llavors, no ens conformem amb qualsevol cosa. Llavors, reclamem que la joguina sigui de qualitat, que respongui a les necessitats de l'infant, i si comprem una cosa que no ens satisfà, tornem-la. I acabo amb això. I la segona pregunta, que m'enrotllo aquí com una persiana, del tema de proximitat, tu em preguntaves, recorda'm la pregunta perquè he fotut un rotllo que no me'n recordo ja. No, és compatible trobar joguines creatives i imaginatives fetes al nostre país? És compatible trobar joguines imaginatives i creatives fetes al nostre país? I tant, i tant. Aquí en aquest país es fan moltes joguines. Hi ha una indústria de molt tipus, però hi ha moltíssima gent, i aquí al costat, a la meva dreta en tinc un, de gent i aquí fora tenim molta gent que està posant l'exemple de joguina que realment està seguint una mica les recomanacions que jo deia i hi posa molta imaginació i fa que l'infant hi posa molta imaginació. Jo crec que Catalunya és un dels llocs de l'estat espanyol on es porta a terme una indústria de la joguina més interessant en aquest aspecte. Vull dir que jo crec que som uns afortunats. Ara aquí tinc al costat el Joan Reixac, que ens explicarà també. Doncs sí, responent la pregunta, sí. Tenim una indústria catalana molt interessant des del punt de vista de la joguina. Hauríem de parlar de la traçabilitat. La traçabilitat, m'agradaria, o sigui, què vols dir? Si som capaços de saber d'on provem una joguina determinada. I de què les fem? No entenc la pregunta, perdona. Estem molt habituats a veure joguina de plàstic, però només n'hi ha de plàstic? No, joguina hi ha de molt tipus i feta en molts llocs. Sí que és veritat, en el mateix lineal que parlàvem al començament, que la gent no li dona importància a la joguina, no mira el nadó, és una cosa com... Existeix la frase, això és de joguina, que té una connotació negativa. La gent tampoc li presta atenció a d'on prové, de quin material està fet. De fet, el veritable canvi o la veritable nova mirada sobre la joguina és tenir tot això en compte. Com està fet, què hi havia darrere de la persona que va fer aquesta joguina, que va dissenyar aquesta joguina, que va produir aquesta joguina, quins materials ha utilitzat, on s'està fabricant. La gent que fabrica aquí, i torno a referir-me al Joan, està també fent país, i una miqueta fent indústria, i procura que es vingui d'aquí. Si funciona així. Però hi ha molta altra indústria que el que busca o cerca és maximitzar el benefici, llavors sí que té una fabricació, busca fabricar a l'estranger, a països asiàtics, però tot això ho podem saber, però forma part
d'aquest canvi de mirada respecte a la joguina, tenint en compte, o sigui, o buscant, fer una reflexió profunda sobre el que estem donant als nostres infants. Com aquí tenim un problema, per exemple... Vols el micro? No, no s'ha fet. No hi arriba, no hi arriba. Apropa't una mica. No es pot arriba més. Digues, jo em poso amb veu alta. Vinga, vine cap aquí. Vinga, a l'altra banda. Vinga, a l'altra banda. A veure, com parlem d'això, se m'ocorreix una pregunta. Catalunya, per exemple, tenim una massa forestal considerable que no s'està utilitzant, que moltes vegades hi ha incendis perquè no es neteja, no es cuida, etc etc. Potser caldria que la indústria reflexionés com reaprofitar tota aquesta massa forestal. I la joguina podria ser una sortida a això. Això és per... Sí, li passem-li el micro. Si el Joan té una resposta, li passem el micro. Home, ara no per avançar-nos, però amb aquest punt en concret tenim una manera de pensar una mica a l'inrevés del que estan pensant països més avançats com els Estats Units o el Canadà, on les polítiques de reforestació estan provocant o estan incentivant el consum de paper una altra vegada. És a dir, si veiem des de fa anys, això ho sé per un client meu, que és una multinacional nord-americana, que em diu, Joan, heu de tornar a fer paper. I per què hem de tornar a construir les coses en paper? Perquè garanteix la reforestació de segons quins llocs. Això ja dic, només passa a països com Canadà o Estats Units en aquests moments. Penso que Europa encara no està regulat, però cada vegada consumirem més paper, perquè el consumir paper ens significarà que tenim uns millors boscos, més ordenats, més nets, etc etc. Només volia dir això perquè és curiós, oi? I tots pensem que el fet de gastar paper va contra la natura en aquest cas, i les tendències veureu que en uns anys i en unes dècades seran totalment al contrari. Una altra cosa és si parlem de països com Brasil, on allà el que fan és destrossar-ho tot i no hi ha cap política de reforestació que agafi l'Amazones i el torni a reforestar. Això és un altre tema. Però en països, diguéssim, una mica més avançats, deixem-ho així, i més amb aquestes temàtiques, la tendència és totalment contrària.